I també en plana judicial, avui s'han detingut dues persones més dins el marc del cas Ibatur. Es tracta de dos treballadors de l'agència Clave Comunicación que es troben als calabossos de la Policia Nacional a l'espera de passar a disposició judicial. Segons els investigadors, aquesta empresa hauria falsificat documents per poder rebre contractes a dit sense passar pels procediments públics habituals. Justament avui ha declarat com a imputat en el cas Ibatur Alberto Vergés, director creatiu de l'agència Clave i un dels dos responsables de l'empresa detinguts a final de juny. Vergés ha dit que ell no tractava temes administratius de l'agència, a diferència del que feia l'altre soci i també imputat Juan Velasco. Clave va rebre un centenar de feines a dit de l'Ibatur i Velasco va admetre haver fraccionat contractes per eludir els tràmits administratius pertinents. També havia de declarar avui el presumpte testaferro d'un altre empresari imputat. Ha comparegut davant el jutge, però no ha respost les preguntes perquè ha al·legat que pateix trastorns psíquics.